La tendència a nivell històric, diguéssim, no només en l'àmbit de la cooperació, sinó en general a l'administració pública, és a realitzar avaluacions de manera ritual, és a dir, avaluacions doncs, que es realitzen una mica, ja sigui per inèrcia, ja sigui per criteri polític o directiu, o sense haver valorat si es disposarà a temps de la informació per tal d'informar la decisió que es vulgui prendre. Hem anat a Ivàlua perquè és una organització monogràficament dedicada a avaluació i això és un tema molt important per nosaltres. I per tant, el que hem anat a buscar és un acompanyament de primer nivell, un recurs estratègic. A mitjans del 2020 vam signar un conveni l'Agència Catalana de Cooperació, la Direcció General de Cooperació i Ivàlua per tal de promoure la cultura de l'avaluació en l'àmbit de la cooperació catalana. Llavors, bàsicament, el que s'intenta és que en l'àmbit de la cooperació catalana en els propers anys es facin avaluacions amb més propòsit d'ús, més útils, que realment arribin a informar la presa de decisions. Ajudar-nos a veure si ho estem fent bé, ajudar-nos a veure quins productes hem d'elaborar, a generar capacitat i consciència a dintre dels equips, a fer que les organitzacions i nosaltres mateixos fem servir més els resultats de les avaluacions. Aquest conveni té quatre eixos, el primer dels quals és elaborar un pla d'avaluacions. Bàsicament es tracta d'un pla que recull totes les avaluacions que s'impulsaran des de la direcció o l'agència en els propers 2 anys, és a dir, 2021 i 2022. L'eix 2 està orientat a promoure avaluacions amb més propòsit d'ús, revisar els termes de referència que es faciliten a les entitats que reben subvencions per la realització de programes o projectes de cooperació, per tal de que des del moment en el que dissenyen les seves avaluacions, doncs tinguin en compte quin ús en faran posteriorment, quins resultats volen obtenir. Totes aquelles ONGs que reben alguna subvenció més alta o més gran de 100.000 euros tenen l'obligació de presentar una avaluació. I que sobretot aquestes avaluacions, com comentaves, no siguin justificatives, sinó que siguin d'aprenentatge per a les entitats. L'eix 3 està orientat a apropar l'evidència a la presa de decisions, la realització d'una mena de protocol sobre quines són les accions que s'han de realitzar una vegada ja s'obté l'informe d'avaluació. Com apropem els resultats d'aquestes avaluacions a la presa de decisions, com fem que els resultats i les recomanacions s'incorporin de forma efectiva. Les persones que estan implementant, les persones que als països del sud poden estar sent participants en els projectes de cooperació i el personal de l'Agència Catalana de Cooperació que hi està treballant, tots aquests agents participin en les diferents fases de l'avaluació i sobretot en un moment final on es produeixen aquests aprenentatges que són el més important des del punt de vista de la política. I el quart és fer difusió de les accions que es realitzin en el marc del conveni. A nivell intern, tant de la direcció com de l'agència, però també a nivell extern, hem fet accions de difusió d'aquest pla i han estat conjuntes entre les 3 entitats del conveni. L'elaboració d'un pla d'avaluacions obeeix a aquells moments en què caldrà una evidència per una presa de decisions i aixecar aquesta informació perquè pugui ser útil per alimentar aquesta presa de decisions. Per fer-ho, hi ha 2 moments principals. El primer és l'establiment d'un procés participatiu en tot l'equip tècnic. Bàsicament bottom-up, és a dir, s'han recollit els interessos d'avaluació de tots els equips tècnics, tant de l'agència com de la direcció general. D'aquí sorgeixen més d'un centenar de propostes d'avaluació o d'interessos d'avaluació. I s'ha fet una selecció de quines són les avaluacions que han arribat, diguéssim, com al final d'aquest procés de priorització. 9 avaluacions, 5 per al 2022 i 4 per al 2021, d'una multiplicitat d'opcions molt interessants, no? Tant avaluacions estratègiques com operatives, en diferents instruments, no? Programes, projectes, etc. I, per últim, de diferent tipus. Per tant, la construcció d'aquest pla bianual d'avaluacions, SEMEvalua, també té una dimensió molt important formativa, pedagògica, on les persones que treballem allà aprenem a veure quin tipus d'evidències necessitem per fer millor el que ja estem fent.